He fet aquest vídeo per explicar per què faig el que faig, com ho faig i què faig. He descobert una cosa. Quan faig música, dono el millor de mi mateix, el millor que tinc, la millor versió del Raül. I crec sincerament que així ajudo a que el món sigui un lloc millor, més humà, més proper i més positiu. Per això faig música. Em passo hores practicant amb la guitarra per mantenir la força i l'agilitat als dits. Canto cançons en tot tipus de registres per conèixer i per dominar la meva veu. Estudio les composicions dels artistes i les cançons que em fan gaudir del plaer d'escoltar música. I escric i reescric i torno a reescriure per explicar la intensitat i l'urgència de l'experiència vital. Així faig música. Ara estic fent videocançons. El que faig és interpretar una cançó instrument per instrument. I això ho gravo i ho filmo. Mesclo el so i edito les imatges i aleshores barrejo el so i la imatge per construir una obra audiovisual de 2-3 minuts. M'he proposat de fer-ne una cada setmana durant un any. Tot aquest procés setmanal m'ocupa entre 50 i 60 hores a la setmana. Què pots fer si t'agrada el que faig i vols ajudar-me activament a que pugui seguir fent-ho? Pots convertir-te en el meu mecenes o micromecenes. Les videocançons són gratis. Només cal fer clic al vídeo i la veus i la sents i la disfrutes. El que faré és ajudar-me a que pugui emprar el meu temps en fer videocançons. Les donacions comencen per $1, no arriba a 80 cèntims d'euro, i es gestionen a través de la pàgina patreon.com. El meu amic Carles Bové m'ha ajudat a fer un vídeo explicant el procés. Teclegem www.patreon.com i entrem a la pàgina de patreon.com. Al cercador posem The Suburb, The Suburb i entrem al perfil de The Suburb a patreon.com. Aquí busquem Become a Patron, que significa convertir-se en mecenes, i ens demana quant volem donar per videocançó. $1, $5, números de 3 xifres. Començarem amb $1, per l'exemple, i apretem continuar amb la confirmació. Ens donarà dues opcions. Connectar-nos a través del Facebook. Aquí posaríem el mail i la nostra contrasenya de Facebook i iniciar sessió, o bé posant el nostre nom sencer, el mail i la contrasenya. Llavors, sign up. Aquí veiem Patreon Confirmation, la quantitat que hem decidit donar per videocançó i un enllaç a Edit on podem modificar la quantitat. Posarem un 3. Aquí podem posar un màxim, una quantitat màxima al mes. Això ho deixarem amb No Reward. Aquí posarem les dades de la tarja des de la que farem les donacions i a Billing Info podem posar la nostra adreça si volem rebre una factura. Confirm and Pledge. I arribarem a aquesta pàgina on diu: felicitats, ara ets un mecenes oficial. Aquí tenim un enllaç a l'activitat de The Suburb on podreu veure tots els vídeos que he anat fent. I molt important, la donació que feu és a partir del proper vídeo. Tots els vídeos anteriors ja són cosa del passat. Els podeu veure, però no podeu fer donacions per ells. I aquest botó blau d'Edit Your Patronage serveix per editar en qualsevol moment, modificar qualsevol dels aspectes de del vostre mecenatge. Les dades personals, la quantitat, el que vulgueu. Per últim, us arribarà un mail al vostre correu personal amb un botó per activar el compte de Patreon, Activate Account, i ja està. Gràcies per mirar el vídeo. Ens veiem el divendres que ve. He de fer una videocançó. Welcome to the Suburb Channel, Suburb Channel, be welcome.